Hola, què tal? Des de la plaça de les Cols de Tarragona, on estem preparats per viure el 30è aniversari de la Víbria de Tarragona, de la Serrallenca, aquest element del seguici que enguany arriba a les 3 dècades de vida i ho fa amb una celebració que aporta a la ciutat una desena de dracs i bèsties de foc d'arreu del país, amb aquesta encesa de lluïment des de la plaça de les Cols, on es produeix el punt culminant d'aquesta trobada de bèsties de foc per celebrar els 30 anys de la Víbria de Tarragona. Una encesa de lluïment que inaugurarà, que encetarà tot seguit el drac de Vilanova i la Geltrú. Endavant! Espectacular aquesta encesa del drac de Vilanova i la Geltrú per inaugurar aquests 30 anys de la Víbria de Tarragona. Ja ho avisem, imatges privilegiades des de primera línia. Aquí veieu el nostre company de TAC12 rebent espurnes, foc a dojo, però perquè pugueu viure-ho així, des de primera fila, en unes vistes privilegiades des de la plaça de les Cols, amb aquest drac de Vilanova i la Geltrú, peça antiga, espectacular, bonica, de la capital del Garraf, que continua mentrestant el seu pas per la plaça de les Cols, aquest primer dels elements de la carretillada d'aniversari de la Víbria, d'aquesta encesa de lluïment. 30 anys de la Víbria de Tarragona, que no són pocs, des d'aquí, des de la plaça de les Cols, que continuarà amb el drac de Sant Jaume dels Domenys, amb aquest aniversari de la Víbria de Tarragona, aquest drac que veiem de moment sobre rodes, entrant a poc pel carrer Merceria i ben carregat de pirotècnia, tant a la boca com a les ales, com també a la cua, en aquest element de la població penedesenca de Sant Jaume dels Domenys, que està a punt per entrar a la plaça de les Cols, a la plaça de Santiago Rossinyol. Oficialment, aquí a Tarragona tothom la coneix com la plaça de les Cols, en el moment que els integrants d'aquest drac de Sant Jaume dels Domenys estan preparats per encendre la plaça de les Cols, per omplir de fum, de foc, d'espurnes i d'emoció aquest 30è aniversari de la Víbria de Tarragona. Veiem, doncs, aquest fantàstic drac de Sant Jaume dels Domenys.
quina encesa espectacular, fantàstica del Drac de Sant Jaume dels Domenys, amb 5 fases diferents, començant amb vermell, després amb molt de soroll i finalment 3 sortidors que han anat augmentant la intensitat, a poc, una intensitat fins i tot que ha fet córrer escales de la catedral amunt a molta gent que es pensava potser que les Espurnes no els tocarien, doncs bé, han hagut de córrer Cames, ajudeu-me, per marxar a temps i no cremar-se amb aquest Drac de Sant Jaume dels Domenys. Això sí, molta gent a primera fila, ja ho heu vist, amb aquestes imatges espectaculars, com veiem ara, a peu de bèstia, per dir-ho així, molta gent gaudint des de primera fila, que aquests sí que no els importa gens rebre les espurnes al cos, cremar-se una miqueta, perquè per ells això és sinònim de festa major, és sinònim de gaudir dels dies més especials de l'any, en aquest cas aquí a Tarragona, on té lloc aquest 30è aniversari de la Víbria, en el moment que fa l'entrada a la plaça de les Cols, el tercer dels elements d'aquesta mostra, d'aquesta encesa de lluïment del 30è aniversari de la Víbria de Tarragona, aquest Drac de Llorenç del Penedès, també preparat, a punt per veure com s'encén, com il·lumina la plaça de les Cols, de foc, d'espurnes, de fum i d'emoció i també, evidentment, de molt i molt soroll. Endavant, doncs, amb aquest Drac de Llorenç del Penedès. Déu-n'hi-do, també quina encesa del Drac de Llorenç del Penedès. Ho hem vist, quina agilitat d'aquesta peça, fent arribar el foc per tots cantons, especialment, ja ho veieu, anant morro avall, tirant molt foc cap als peus del públic, fins i tot amb un petit ensurt, amb un dels sortidors que ha sortit disparat cap als peus del públic. Esperem que sense conseqüències, coses que passen en aquesta mena d'esdeveniments, en el moment en què surt de plaça el Drac de Llorenç del Penedès i entra a plaça un element, podríem dir, bastant veí de Tarragona, perquè parlem d'un element que és torrenc, un element que és la Virgília de Torredembarra. Per tant,
el públic d'aquí de la plaça de les Cols ben preparat, a punt per viure l'encesa d'aquest Virgília de Torredembarra, que veiem que també porta foc per tothom, preparat per tots els racons possibles d'aquesta bèstia, una bèstia gran, una bèstia molt llarga, amb foc, doncs ja veiem punts de foc al morro, a la cua, i 2 per cada ala, per tant, un total de 6 punts diferents de foc. Aquesta Virgília de Torredembarra, que ja està preparada a la plaça de les Cols, al peu de la catedral de Tarragona, per fer l'encesa en aquest lluïment dels 30 anys de la Víbria de Tarragona. Endavant, doncs, amb aquesta Virgília de Torredembarra a la plaça de les Cols de Tarragona. Menys mal del company de TAC12 que tenim a primera fila, perquè hi ha hagut un moment que hi havia tant de fum i tant de soroll a la plaça de les Cols que es feia impossible veure aquesta encesa, aquesta carretillada de la Virgília de Torredembarra. En qualsevol cas, espectacular també amb aquesta pista a peu de bèstia d'aquest element torrenc que ha fet les delícies dels espectadors, del públic de Tarragona, i ja us diem també, vingut de moltes altres parts del Camp de Tarragona i també d'arreu de Catalunya per viure i per gaudir d'aquest 30è aniversari de la Víbria de Tarragona, que veiem aquí justament al capdamunt de les escales de la catedral de Tarragona, aplegats per viure una jornada d'aquelles que fan afició, pels amants del foc, pels amants de les espurnes, quan a la plaça dels Cols la Virgília ja no hi és, entra el basilisc de Mataró, preparat també per fer la seva encesa, un element fins ara diferent als que hem vist fins ara. És un basilisc, no és un drac, per tant, un element senzillament bastant diferent en aquest sentit, més alt, més esvelt, en el moment que comença aquesta encesa de lluïment del basilisc de Mataró. Hipnòtic aquest basilisc de Mataró, com veiem, el cap, la cua són llargs, són prims, cosa que fa que aquests dos extrems d'aquesta bèstia del Maresme, aquesta bèstia mataronina, doncs brandin, vagin suaument amunt i avall, cosa que la converteix en una bèstia molt hipnòtica, en aquesta encesa també de molt bon nivell aquí a la plaça de les Cols, d'aquest basilisc de Mataró, quan aquest basilisc
del Maresme ja és fora de la plaça de les Cols i es prepara per fer entrada un nou element. De moment, més o menys ja la meitat d'aquesta encesa de lluïment dels 30 anys de la Víbria de Tarragona. A poc s'amaga el sol, a poc va caient la nit sobre la ciutat de Tarragona, però no es fa de nit perquè el foc fa que sigui ben de dia. El Masallot de l'Avern, següent element a actuar en aquest 30è aniversari de la Víbria de Tarragona. La plaça de les Cols preparada per veure l'encesa d'aquest element. De l'Avern al Masallot, una pirotècnia que no acaba amb esclat final, amb petard final, però que això sí ha fet les delícies amb aquests fantàstics sortidors que han omplert d'espurnes la plaça de les Cols, el carrer Major, el carrer de la Merceria, les escales de la catedral, perquè aquest Masallot ha fet arribar el foc ben amunt i ben lluny a tot arreu d'aquesta plaça de les Cols de Tarragona. I ho sentíem, deien a poc, comentaven des del rotllo al voltant d'aquest Masallot, perquè ho heu vist, és una bèstia ben pesada, ben grossa, i s'ha d'anar amb cura a l'hora de fer-la girar, s'ha de ser molt àgil, perquè fer girar un element d'aquestes característiques no ha de ser pas gens fàcil. El Drac de l'Avern, que ja el tenim fora de les Cols, i entra un nou element, en aquest cas ve de Cervera, i és Lo Carranco Vilandó. Endavant, doncs, també amb una nova encesa en aquesta mostra del 30è aniversari de la Víbria de Tarragona. Des de Cervera, Lo Carranco.
fantàstica aparició de l'Oca Ranco de Cervera amb una encesa final que us podem assegurar que ha agafat desprevinguts a més d'uns i a més de dos i a més de tres, perquè el públic menys habituat o menys preparat per aquests elements de foc ha hagut de marxar una mica lluny com ha pogut, plaça de les Cols enllà, carrer Merceria enllà o escales amunt, perquè Déu-n'hi-do aquesta encesa de l'Oca Ranco, que això sí, al començament segurament ha estat una de les més diferents que hem viscut aquesta tarda aquí a la plaça de les Cols, en el moment que entra aquí, als peus de la catedral, el drac de la Geltrú, aquesta 30è aniversari de la Víbria que va arribant a la seva fi, us dèiem, cada cop una mica més de nit, però és igual, perquè les bèsties il·luminen el cel de Tarragona en aquest aniversari de la Serrallenca de la Víbria, que ara veu com entra a plaça, com dèiem, aquest drac de la Geltrú. Abans el drac de Vilanova i la Geltrú, ara el drac de la Geltrú. Per tant, dos elements que ens visiten des del Garraf en aquesta esplèndida tarda de foc i gresca a la part alta de Tarragona, molt carregat aquest drac de la Geltrú. Veiem punts de foc a la boca, a la cua també en veiem diversos, que comença a girar abans que se l'encengui, lluint una mica aquesta varietat de colors. Veiem verd, blau, vermell d'aquest drac de la Geltrú en el moment que comença el seu lluïment, la seva encesa aquí, als peus de la catedral de Tarragona. Gran drac de la Geltrú amb aquests punts de foc des del morro, sortida horitzontal, des de la cua, sortida vertical, per tant, una mica de tot, un drac molt versàtil, molt polivalent en aquest sentit, no? A nivell de punts de foc, que surt per tot arreu, que fa les delícies d'absolutament tothom, perquè de foc n'hi ha per qui en vulgui i per qui en necessiti, perquè va en totes direccions. Una fantàstica encesa del drac de la Geltrú, amb aquesta plaça de les Cols, carrer Major, carrer Merceria, escales de la catedral, la part superior del Pla de la Seu, a la part superior de les escales de la catedral, volíem dir, al principi del Pla de la Seu, plens de gom a gom, és que ja ho veieu. A Tarragona, si alguna cosa destaca, o algunes coses destaquen per Festa Major, una d'elles és el foc, doncs bé, evidentment, així és per Santa Tecla, mentre veiem el drac d'Olivella, un dels últims a fer la seva aparició aquí al 30è aniversari de la Víbria. Doncs veiem aquest drac d'Olivella.
com estem xalant i com està xalant el públic, evidentment, a la plaça de les Cols, en aquest aniversari de la Víbria. Ara, el Drac d'Olivella, que ens ha fet gaudir molt amb aquesta encesa, amb aquest lluïment. Fantàstic també aquests punts de foc, en horitzontal per davant, en vertical per darrere, per la cua. En aquest sentit, també similar al Drac de la Geltrú, aquest Drac d'Olivella, que ha fet, evidentment, les delícies de tot el públic congregat aquí a la plaça de les Cols, perquè si alguna cosa ja està ben avui és foc, són espurnes, és una mica d'infern, i bé, tot plegat en el moment en què fa aparició un dels elements potser més espectaculars, més grossos d'aquesta trobada de la Víbria, que és el cabrot del Vendrell. Des del Penedès, aquest element, una mena de drac coronat per una figura en certa manera humana, aquest drac de dos caps, per tant, múltiples punts de foc del cabrot del Vendrell en el moment que comença la seva encesa aquí als peus de la catedral de Tarragona. És molt difícil fer arribar les espurnes literalment al capdamunt de les escales de la catedral i literalment als terrats de la plaça de les Cols. Això és molt difícil, però el cabrot del Vendrell ho ha aconseguit. Déu-n'hi-do, quina exhibició, quina encesa ens han regalat els penedesencs, amb aquest element que és espectacular, molt i molt alt, molt i molt gros, fet que fa que hagi d'anar amb rodes perquè d'altra manera segur que és impossible que pugui anar portat a coll, a pes, en el moment que la Víbrieta de Tarragona, evidentment, si tenim la Víbria celebrant els 30 aniversaris, doncs la petita, la Víbrieta, també hi ha de ser a la plaça de les Cols, la serrallenca petita, aquest element també dels més antics del seguici petit de Tarragona, un dels primers que va sortir al carrer, una rèplica fantàstica, fantàstica, és que no hi ha gairebé cap detall que sigui diferent amb aquests vestits que també veiem en imatges que encara són els antics, perquè recordem que avui la Víbria justament també estrena vestits nous. De moment, això serà la part final, els vestits nous, de moment, els antics, els que s'han fet servir fins ara, doncs són els que porten aquests acompanyants, aquests timbalers de la Víbrieta, de la Víbria petita, de la serrallenca petita, de la germana petita de la Víbria de Tarragona, també carregada i preparada per entrar
a la plaça de les Cols de Tarragona en aquest 30 aniversari de la germana gran. I també detall important que els tarragonins saben bé que això passa cada any, que és aquesta cua, aquesta part posterior de la Vibrieta en el moment que la col·loquen a la part final o la part inicial, depèn d'on es miri, del carrer de la Merceria. Com dèiem, aquesta cua plena de cascavells i de xumets, perquè recordem que una cosa que es fa a Tarragona, que és típica per festa major, és que els infants, quan deixen el xumet de banda, quan ja no els cal, doncs el puguin entregar a la víbria. En aquest cas, com veiem aquí la Vibrieta, doncs, amb aquests cascavells penjant, els xumets grans doncs, es donen a la víbria. Una Vibrieta que no ha fet encesa, pròpiament dita, a la plaça de la Font, a la plaça de les Cols, perdoneu, ha entrat, s'ha mostrat, esperant, doncs això, el que esperava molta gent, que és aquesta víbria de Tarragona, la serrallenca. 30 anys de vida, vestits nous, al capdavant els veiem negres, diferents, amb certes ratlles blaves als pantalons, amb detalls vermells a la part de les espatlles, blancs al pit, vermells també a la part del final dels pantalons, i només queda això, gaudir d'aquesta víbria de Tarragona, 30 anys fent, portant foc a la ciutat, portant espurnes, portant fum, portant soroll, portant gresca, en el moment que baixa les escales de la catedral. Només queda gaudir-ho. La víbria, que ja la tenim aquí a la plaça de les Cols. Potser no hem vist gaire foc, potser no hem vist gaires espurnes, gaire color, gaire llum, però el que sí que hem vist és confeti, que evidentment és un element directament relacionat amb els aniversaris. Doncs 30 anys de la víbria de Tarragona, que ara doncs bé, veiem aquests vestits nous, negres, també blancs, uns vestits que ha decidit la víbria renovar per aquest aniversari. I ara ve el que més ens agrada, quan la veiem tan carregada, que molt carregada. És que és impressionant aquesta víbria, un dels elements més icònics, més espectaculars del seguici popular de Tarragona. Quan va tan carregada és senyal que hi haurà espectacle i del bo. Endavant, doncs, aquesta encesa dels 30 anys de la víbria de Tarragona. Agafeu-vos.
aquesta víbria de Tarragona, sempre espectacular. Sempre prometi molt qualsevol encesa a la plaça de les Cols, però si fa una encesa per l'aniversari és que poca cosa, poca tela no hi haurà. Espectacular, aquesta mostra, aquesta encesa, aquest lluïment de la Serrallenca, 30 anys incendiant, portant l'infern a Tarragona, el foc també que ha arribat a tot arreu, a la part superior dels edificis de la plaça de les Cols, al capdamunt de les escales, amb aquesta víbria de Tarragona, que li desitgem per molts anys, 30 anys, i que en siguin molts més. Aquests dies, pels carrers de Tarragona, la podreu gaudir per Santa Tecla.